Carlos Enrique Bayo, bona tarda de nou, benvingut. Déu-n'hi-do quin dia, Déu-n'hi-do quines declaracions, Déu-n'hi-do el que s'ha sentit avui en seu judicial en relació amb aquesta declaració que sentíem ara mateix de Villarejo pel que fa als atemptats de les Rambles. ¿Qué te sembla? Muy buena tarde. Bueno, hay que tener en cuenta que Villarejo está hablando de 2 años antes del atentado de las Ramblas. Está hablando del viaje que él hizo con José Luis Olivera Serrano, con el que entonces era el director del Centro de Inteligencia contra el Terrorismo y el Crimen Organizado, en 2015 a Melilla. Y además él lo utiliza esto porque él asegura que la foto que se filtró, que por cierto publicamos El País y nosotros en público, esa foto de él bajando del avión con Olivera, formaba parte de una campaña contra él del CNI para revelar su identidad y para ponerle al descubierto cuando estaba haciendo operaciones antiterroristas. Evidentemente eso no es así, no es auténtico, porque él las operaciones antiterroristas no las hacía, salvo que sí que era muy amigo, tronco, como dijo, e incluso cómplice de José Luis Olivera, porque con el que baja del avión era el director del CITCO y que era también el director del Centro de Inteligencia contra el Terrorismo cuando se producen los atentados en las Ramblas y Cambrils. José Luis Olivera era el que él mismo denomina tronco en un audio que se graba él mismo con Cospedal y con el marido de Cospedal, López del Hierro, hablando de que le está encubriendo y tapando las corruptelas del PP y protegiendo al PP. Más todavía, ahora lo apartó Marlaska a Olivera, después de, además su fracaso fue rotundo en el tema de los atentados de aquí en Barcelona y Cambrils, pero no solamente eso, sino que sin ninguna duda fue él el que filtró la famosa The Note de la CIA, totalmente falsa, que decía que habían avisado varios meses antes la CIA directamente a los Mossos, cuando la CIA, desde luego, no hace esas cosas, sobre que se iba a producir un atentado en las Ramblas, cuando eso se improvisó en el último minuto porque voló el polvorín en Alcanar. O sea que todo esto está enredando el asunto. Él lo que intenta per tant, quina informació tenia el CNI? Després del que acabem de sentir, quina informació podia tenir el CNI, el Centre Nacional d'Intel·ligència, del que passaria finalment a les Rambles? Què es pot deduir de les seves paraules? No, lo que sí tenían, sin ninguna duda, eran muchísimas alertas de que Barcelona era un lugar de altísimo riesgo para que se planearan atentados, no en las Ramblas. Atentados, además, los que estaban planeando estaban contra la Sagrada Familia, contra el Nou Camp, o sea, eran contra lugares muy concurridos. Y aquello fue una improvisación, lo de las Ramblas, entrar ahí con la furgoneta. Evidentemente que tenían esos avisos de que había una gran posibilidad de que hubiera un atentado islamista, yihadista en Barcelona. Eso no cabe en la menor duda. Él da esta versión ahora de que él tenía ese confidente que luego se lo tumbó el CNI para ponerse una medalla a él. Pero eso no quiere decir que esas alertas tuvieran que ver concretamente con lo que ocurrió en las Ramblas. Villarejo parlava d'aquest confident de l'any 2015, efectivament, com comentaves. Esati en aquell moment ja havia posat en marxa els seus plans? No, es que además en 2015 Esati sale de la cárcel de Castellón a primeros de 2015. Entonces todavía está, digamos, en la zona de Alicante, sí que está ya manejando propaganda islamista, etcétera, pero todavía no ha ido a Ripoll, todavía no ha viajado a Bélgica, que fue en Bélgica cuando en el año 2016 le dice al presidente de la mezquita allí, donde está él, que está hablando por teléfono con los servicios secretos españoles, y es entonces, digamos, cuando realmente vuelve de Bèlgica i cuando organiza todo el comando terrorista. Nosaltres seguim amb Carlos Enrique Bayo i a la sobretaula política, recordant també el que s'ha viscut aquest matí, perquè més enllà d'aquesta declaració prou contundent de l'excomissari Villarejo, abans que parlés ell, tota l'atenció estava centrada també en la declaració que podia fer des de Londres per videoconferència qui va ser amiga del rei emèrit Corina Larsen. Com ha anat aquesta declaració? Bueno, para Villarejo digamos que ha ido bien, porque no hay que olvidar que este juicio de lo que se trataba era de si había hecho una denuncia falsa contra el entonces director del CNI,
el general Félix Sanz Roldán, cuando, sobre todo en Salvados, pero eso ya nos lo había dicho a todos, a mí me lo dijo en las 2 comidas en las que estuvimos, no hacía más que insistir en que había cometido una barbaridad el general al ir él personalmente a amenazar de muerte a Corina y a su familia. A mí me llegó a decir Villarejo, es que para hacer una cosa así no llevas a un general, me envías a alguien como yo, por ejemplo, ¿no? Entonces, porque se ve que él estaba muy ducho en estas cosas. Bueno, el caso es que, evidentemente, Corina ha hecho una declaración completamente sólida y contundente. Ha sido la que mejor ha hablado de todos los que han participado hoy, diciendo que, bueno, que realmente ella tuvo mucho miedo porque le citó en el Hotel Connaught el general, bueno, le avisó el rey emérito de que iba a verla y tenía que recibirlo el director del CNI a Londres, que ahí el director del CNI le advirtió de que no podría garantizar su seguridad y la de sus hijos si no aceptaba las condiciones que él había impuesto. Todo esto venía porque antes le habían exigido a Corina que permitiese a una agencia de seguridad o supuesta seguridad que entrase en su apartamento de Mónaco y estuviese durante 5 días haciendo operaciones de poner cámaras de seguridad para garantizar su seguridad frente a los paparazzi. Pues claro, ella dice, eso era un dress-up, era un escape, bueno, estaban adornando lo de que pretendían en un apartamento pequeño, que además ya hay seguridad en Mónaco, en todos estos sitios hay muchísima seguridad, que la amenaza de los paparazzis era... Ens podem imaginar l'apartament petit, també, vull dir bueno, que... No, pero quiero decir que en un edificio repleto ya de cámaras, sí, home, tú y dirás. donde no hay, en Mónaco no hay problemas de paparazzi, sí. vamos. Pero bueno, desde luego 5 días, ahí lo que iban a hacer era registrar para encontrar toda la documentación que tuvieran. Entonces ella se negó. Como se negó a eso, es por lo que va entonces el general Roldán a Londres a decirle que ella tiene que aceptar ese tipo de actuación, porque si no él no va a poder garantizar su seguridad. Luego ella en la declaración de hoy ha dicho que después de eso ella se fue a ver a sus padres a su domicilio en Suiza, y que cuando llegó allí se encontró que alguien había dejado en el domicilio de sus padres un libro sobre las teorías de la conspiración de la muerte de Lady Di, y que además recibió entonces, después de ver ese libro ahí, sorprendentemente recibió una llamada de un teléfono secreto en el que alguien, que no sabe quién es, le dijo, ten cuidado que hay muchos túneles también para llegar hasta Suiza. Déu-n'hi-do. Deixa'm preguntar-te, en aquest punt, quan ella explica totes aquestes amenaces, quina relació tenia amb el rei emèrit en aquell moment? No, en ese momento ya, digamos, ¿Ya han que se había enfriado la relación muchísimo. O sea, todo esto realmente... eso ya, digamos que no... de todas maneras, seguían teniendo... No, ho dic perquè, a veure, és a dir, tu reps aquest tipus d'amenaces i tens una relació amb el rei emèrit i diguem que això li expliques i... No, a veure, es que hablaba con el rey emérito. Y además ella dice que habló y que le preguntó a Juan Carlos y que el otro fue muy evasivo, que habló por teléfono. O sigui, va mediar, va intentar mediar el rei emèrit perquè ella no rebés aquest tipus d'amenaces? No. Fue el rey emérito el que le dijo que recibiera en Londres al general Roldán, por un lado. Sí. Por otro lado, cuando ella le dijo, pero bueno, me están diciendo que tienen que entrar toda esta gente en mi casa cuando yo me voy a ir y quedarse 5 días solos ahí haciendo, y ¿qué es esto, no? Sí. Entonces, que fue muy evasivo, que no le estaba, que intentaba justificarlo como que eran medidas de seguridad, que había decidido que eran necesarias el Servicio Secreto Español, pero que ya lo vio muy evasivo. Ya no tenían unas relaciones tan íntimas como para que ella se pudiera fiar de que no le estaban engañando. Potser la versió del rei, el drama és que de l'emèrit no la tindrem amb aquest judici, segur que no,
o mai? Si el criden a un altre, anava a dir i algun advocat ho fa venir bé per preguntar-li sobre això, després que el facin desfilar davant del jutge per una qüestió, per exemple, com les targes opaques, però jo crec que això no acabarà de passar. En tot cas, per mi és preocupant, i lligo això amb la qüestió prèvia que teníem sobre el judici de l'atemptat de les Rambles i de Cambrils, que jo crec que és molt greu el que ens ha explicat tant el Carlos Enrique com el Jaume Alonso Cuevillas, per una qüestió de fons. És a dir, com a mínim, aquí el que hem viscut és que les coses no s'han fet bé. Jo dic, això com a mínim, que això ja és greu en un procés judicial on van haver-hi morts, que va ser molt greu, que va implicar una situació molt complicada a molts nivells per moltíssimes persones i inseguretat per una ciutat com Barcelona, com Cambrils. El tema és, jo no sóc de teories de la conspiració, però com un jutge com Guevara, per exemple, de qui tothom t'havia descrit que et caigués millor o pitjor, era un personatge molt escrupolós amb els procediments, fa una mica de ferum, perquè dius, potser és escrupolós perquè això no pugui avançar, i pot ser escrupolós perquè avanci o potser que no. No ho sé, però en tot cas és molt greu que un senyor amb la seva experiència, amb el seu recorregut, estigui permetent o se li estiguin escapant coses que no s'estan fent a un procediment judicial. I llavors linko amb un altre procediment judicial com és aquest. Home, avui realment un personatge com Villarejo ja hem arribat a la conclusió que d'aquest no ens podem creure gairebé res. Sí, però introduir aquesta part que és molt interessant. Però deixa'm acabar amb això. Segurament d'aquest home no ens podem creure gairebé res. També és un personatge ferit i un personatge que ha estat utilitzat i que ha utilitzat els qui l'han utilitzat per fer feines d'aquestes brutes, per amenaçar, per exemple. El que és estrany és que vagi tot un senyor del CNI, director general del CNI, amenaçar a una persona i no utilitzar un personatge típic del clavegueram com el senyor Villarejo. Però és que avui el senyor Félix Sanz Roldán, en la declaració que feia, ell deia que, home, és obvi que això no és possible perquè ell, on s'és vist que el CNI o una agència de seguretat pugui fer coses en un altre país, que això no passa. Ostres, ens ho diu a nosaltres que hem vist en els últims temps gravacions dins d'ambaixades en altres països per veure el senyor Soler o el senyor Assange i no sé quants més. Deixa'm preguntar-li al Carlos en relació amb la credibilitat de la declaració del señor Sanz Roldán avui. Es que, claro, entre otras cosas, ha tenido que reconocer que sí que estuvo en Londres en el año 2012. Es decir, que él no iba nunca a ninguna parte salvo ese año que fue a Londres, exactamente. Pero dice, ¿pero a qué fue usted? No lo puedo decir porque, claro, son materias reservadas y está en juego la seguridad del Estado y yo no puedo revelar eso. Entonces él siempre tiene esa coartada. Pero esa coartada... A ver, pero yo quería comentar una cosa. Sí. Una cosa es evidente, es que la responsabilidad, al menos civil subsidiaria, por negligencia de los poderes del Estado español en el tema de los atentados de las Ramblas y Cambrils es innegable. Y lo único que se ha hecho en esa instrucción es intentar de todas las maneras que no pudiera ser condenado el Estado español como responsable, ni siquiera civil subsidiario, por la negligencia de no haber impedido eso, cuando sabían que estábamos en la alerta 4 antiterrorista y el Olivera mismo, ese del CITCO, no compartía la información sobre el peligro terrorista con los Mossos d'Esquadra. Es que es posible que si se hubiera sabido todo lo que ellos sabían del imán de Ripoll en los Mossos d'Esquadra, no hubieran llegado hasta el punto al que llegaron. Sense oblidar el moment polític d'ebullició política que vivia Catalunya en aquell moment, el 2017. És a dir, això no podem obviar. És a dir, que tots vam veure com ha acabat el major Trapero, jutjat amb una audiència nacional, per sort, i amb justícia absolt de les causes que volien imputar. Però jo no vull anar per aquí. La qüestió de fons l'ha explicat molt bé el Toni. La qüestió de fons és la que és, el senyor Villarejo ha dit el que ha dit, i a partir d'aquí alimenta defenses, teories, conspiracions o no, que ara mateix s'està jutjant. Jo crec, i ho sento molt per el senyor Cuevillas, no tindrà cap recorregut la declaració d'avui, perquè, vista com actua el senyor Guevara, no crec que li deixi entrar. Dit això, amb comunicació, i estarem tots d'acord, hi ha una cosa o uns 4 elements, quan érem petits a l'escola sempre ens explicaven. L'emissor, el receptor, el canal i el missatge. Clar, quan l'emissor, quan el mensajero és el senyor Villarejo, clar, tot canvia. Aquest senyor, el Villarejo, és arxienemic amb el senyor Félix Sanz Roldán. També pot ser que tiri aquesta bomba informativa per causar precisament el que està passant avui, que generem debat, que tornem a reobrir portes i ferides sobre això, en ple judici, i per altra banda, que assenyali la figura del senyor Félix Sanz Roldán, director del CNI, en aquell moment. I acabo.
tothom sap què és el CNI i tothom sap amb qui passe comptes i on passe comptes. La Comissió de Secrets de l'Estat és la Comissió de Secrets de l'Estat i penso que amb això està tot dit. Mai sabrem el que va fer el CNI perquè l'empara legal que té a nivell parlamentari i a nivell de govern és la que és i, per tant, aquest sistema polític i legal que tenim en aquest país ens deixa amb els dubtes y amb els interrogants del que avui estem parlant, ¿no? Es que yo quiero responder a eso también, porque es que tenemos una ley de secretos oficiales del año 1968. ¿Cómo estaba España en el año 68? Bueno, pues franquismo. Era la dictadura franquista. Claro. Que en 40 ocasiones, el PP y el PSOE han impedido que se reforme. Es decir, que no se ha reformado una ley franquista de secretos oficiales, porque esa ley de secretos oficiales, entre otras cosas, dice que los secretos, que las materias declaradas secretas por un organismo o institución en España son secretas per secula seculorum hasta el día del juicio final, salvo que la misma institución levante ese secreto. Claro. No hay ninguna ley de secretos oficiales en un país democrático del mundo que no tenga plazos de finalización, etc. No se ha reformado eso, porque los dos grandes partidos se han negado a reformar eso. Por eso no sabremos nunca lo que pasa además, las comparecencias en la Comisión de Secretos Oficiales, que no se llama así, pero bueno, que es la parlamentaria, sí, en la que comparecía Félix Roldán. Félix Roldán también puede decir lo que quiera, porque como se trata de materias que afectan a la seguridad del Estado, no tiene que demostrarlas, ni probarlas, en su declaració judicial. La pregunta que clar, vostè ho ha dit, si tenim un país que permet aquesta llei, doncs és que tenim un país que la seva democràcia no és homologable, totalment. No, claro que no lo és. Què vull dir amb això? Jo obro una altra porta. El mateix ministre de Justícia espanyol, el ministre de Justícia espanyol, que s'ha posat les mans al cap perquè aquí posposem unes eleccions, ahir mateix va dir que això que Podemos i PSOE veti la comissió d'investigació de l'emèrit i que això que li paguem los sueldos a los lacayos del rei emérito en Abu Dhabi, que no és tan grave. Són edecanes. Clar, per tant, estem aquí, vull dir, però és que més enrere, quants arxius franquistes, de los franquistas del 36 i posterior, no s'han abierto? Quantes famílies en aquest país no han pogut enterrar els seus morts? Perquè venim d'aquí, a partir d'aquí saltem a lleis de punt final, a lleis franquistes que avui en dia no han estat derogades, com la llei dels sumaris franquistes espanyols. Com pot ser que en aquest país les sentències de Franco siguin vigents? Pues que la gent no s'espanti quan passen aquestes coses. Hablaba del juez Guevara, he de insistir, es que la instrucción, tal y como se hizo específicamente diseñada para que no se pudiera perseguir a la conspiración para asesinar de la que murieron la gente de las Ramblas. Y el juez Guevara lo primero que dijo cuando abrió la vista oral fue decir, señores, aquí no estamos juzgando ningún asesinato. Aquí estamos juzgando a 3 señores por si fueron o no fueron miembros de una organización terrorista. Pero los asesinatos de las Ramblas no los estamos juzgando aquí. Es decir, el Estado español no quiere que se juzguen los asesinatos que se cometieron en las Ramblas. Y eso es lo que está pasando. No nos equivoquemos. Este juicio no juzga los asesinatos de las Ramblas. Roger. Bé, dins d'aquest garbuix, diverses coses. Diria que la comissió encarregada es diu de matèries reservades, si no vaig errat, en el si del Congrés. És una comissió que, a més, només hi participen alguns partits, és a dir, que el poder legislatiu, que té una representació i les seves comissions hi ha representació proporcional dels grups parlamentaris, no passen a aquesta comissió. És a dir, si són grups petits i, curiosament, diguem-ne, partits que des d'una concepció molt patrimonialista de l'Estat són enemigos de l'Estado, no hi participes. Primera qüestió. La segona, és a dir, al final, amb tota aquesta garbuix de qüestions que estem tractant, les dues, tant la que fa referència al rei com la dels atemptats i les seves derivades, es veu una altra cosa que és claríssima, i que, a més, fins i tot arribarà a ser anticonstitucional, que és que la Constitució espanyola, com totes les constitucions, empara la igualtat de drets i deures entre els seus ciutadans, però resulta evident que es reflexa una sèrie de categories de privilegiats que, d'alguna manera, són els propietaris de l'Estat i s'autoassumeixen com a propietaris de l'Estat, de la veritat, i que, per tant, fan i desfan, i aquests elements, en una època com l'actual, el 2021, on els criteris de transparència i de democràcia haurien de ser molt diferents als del passat, jo crec que d'entrada són inacceptables. Però és veritat també que quan tu observes tot aquest
aquest joc d'amenaces que sembla fins i tot de pel·lícula, és de vergonya aliena. I ho és, però cal recordar que els estats, ho dic per situar les coses, no per defensar ningú, perquè això és indefensable i no tinc cap intenció de fer-ho, els estats tenen serveis secrets. No estem en contra, Roger. No estem en contra. Evidentment. No, feia un comentari. Però la legalitat és la que és. Totalment. Quan es converteixen en aparells paramilitars... Totalment, ho dic, no, però ho dic perquè... I amb gàngsters... Espera. No, però precisament per això. Però ho dic perquè quan enfoquem la crítica, la centrem en allò que hem d'anar, perquè si no, sembla que quan critiquem el tot en general, perdem força. Aquí el que és una vergonya d'entrada és que la representació parlamentària del país, a nivell legislatiu, faci que les comissions parlamentàries d'entrada, que estan representades per tots els partits, n'hi ha una que no és així. Per tant, de forma abstracta ja t'estan dient que hi ha dues categories de representants polítics en el si de l'Estat, uns que són a l'Estat i uns altres que són uns satèl·lits de l'Estat. Es así de claro. Pero yo también quería precisar una cosa, perdón, sobre el tema de Olivera, porque es que Olivera era también testigo hoy de su gran tronco Villarejo, hoy en el juicio, sus dos testigos, Corina y Olivera. Y resulta que en estos momentos la Fiscalía ha informado hace muy poco de que este hombre, cuando era jefe de la UDEF, cobraba comisiones de Villarejo a cambio de informaciones secretas. Es decir, hay audios en los que Villarejo está hablando con otros de sus cómplices, hablando de que se está forrando Olivera, cobrando comisiones por dar informaciones secretas que él utilizaba en sus negocios privados y en sus investigaciones de espionaje ilegal. Entonces, si este tipejo era el director del Centro de Inteligencia contra el Terrorismo cuando los atentados de las Ramblas y de Cambrils, a ver si no es necesario investigar cómo se llevó a cabo esa operación, ese operativo de és a dir, que inteligencia. això que ens diu el Carlos Enrique jo crec que és molt important i ho lligo amb una cosa que apuntava el Roger. Jo estic d'acord que els països tenen serveis secrets i que els han de tenir i que la major part de temps aquesta gent no fa coses edificants ni segurament les protagonitza gent gaire d'aquella que presentaries a la família, segurament, com el Villarejo, no? Ara, dit això, que uns serveis secrets, que a més són un link entre els dos judicis que estem comentant avui, en alguns casos et serveixin per amenaçar la nòvia del cap de l'Estat i amb d'altres per generar el dubte de què ha passat amb un atemptat amb morts en una ciutat, quan després hi ha obstacles judicials perquè això es treballi a fons, et demanes el per què. I el per què no és sempre la seguretat de l'Estat. I això és pel que haurien de treballar aquesta gent. Rússia té serveis secrets, Rússia té serveis secrets també. Bueno, però també és una democràcia poc homologada. No, ho dic perquè fa Rússia. Sí, tothom. No, val. Ho hem de deixar aquí... Estamos al nivel de Putin, sí. Aquí. Bayo, t'agraïm moltíssim que ens hagis acompanyat per explicar-nos com ha anat aquesta sessió judicial important d'avui.